Avui puja a l'Altell del Terrassa Acústica la bona sort del Litus. No sé el porqué de esta sincronicidad. Si funciona mejor no tocar. Me vale madre después de tanto traspiés. No es tan raro que algo salga bien. Després dels àlbums Un lapsus i De cara a la paret, el Litus va decidir agafar la seva carrera en solitari, on ja porta 5 àlbums. Al sur del cielo, Maleta de pedres, Si tiene que llover que nieve, Autorivers i el que ens presenta avui, Miércoles 14. Que és el dia en el que ja no li podem donar la culpa a la mala sort del que ens passa, perquè ja no hi ha excusa. Miércoles 14 és el dia que va després de Martes 13, el dia de la mala sort. Podríem pensar que Miércoles 14 és el dia de la bona sort, però no és així. És el dia que no podem culpar a la mala sort de les coses que ens passen i que no desitgem. En el procés de creació del disc hi ha implícit el concepte de resiliència. La resiliència és la capacitat que tenim els humans d'assumir situacions límit i refer-nos-en. Aquesta idea va connectar perfectament en el procés de gestació de Miércoles 14 i inevitablement tot el disc es va impregnar d'aquest concepte. La idea és que la saviesa guanyi la partida a la superstició. Avui al Terrassa Acústica, la resiliència del Litus. I was standing all alone against the world outside. You were searching for a place to hide, lost and lonely. Now you've given me the will to survive. When we're hungry, love will keep us alive. I will die for you, climb the highest mountain, baby. There's something I wouldn't do for you. I was standing all alone against the world outside. The world is changing right before your eyes. Lost, lonely. Now you've given me the will to survive. When we're hungry, love will keep us alive. I will die for you, climb the highest mountain. You know, baby, there's something I wouldn't do for you. I was standing all alone against the world outside. The world is changing right before your eyes. Lost and lonely. Now you're giving me the will to survive. When we're hungry, love will keep us alive. When we're hungry, love will keep us alive.
when we're hungry. Love will keep us alive. Pedalear, que és el primer single del disco, és aquesta cançó que t'explicava que és com una fugida cap endavant. És una cançó que molt positiva, però crec que no és un positivisme barato, no? Sinó que és un positivisme des de, bueno, cuidado, no? Vull dir que ja sé que t'estava explicant abans, no? Que no tot serà sempre meravellós, però que m'esforçaré en... O sigui, no m'amargaràs la vida, cabron, no? O sigui, o cabrona. No ho aconseguiràs. Jo ja m'ho muntaré per endolcir-la. Cruzando a pie el misterio de aprender más, un poquito más, entenderte mejor y así quizás entenderme a mí, karma boomerang, porque insistimos tanto en poseer todo lo que amamos. Suelta cuerda la bella carrería y despegar. Sé que tanto dolor no puede durar, aunque ahora es tan salvaje. Más pronto que tarde solo será una pluma en el equipaje. Cruzando a pie el misterio, vida por delante, muerte por detrás. Quiero vivirlo todo y todo a la vez, persuadirte y que te salgas con la mía. Sube a mi bicicleta, nos vamos a la velocidad de la luz, de dinamo al pedalear, carrerilla y despegar. Sé que tanto dolor no puede durar, aunque ahora es tan salvaje. Más pronto que tarde solo será una pluma en el equipaje. Poco a poco soltando lastre, una pluma en el equipaje. Pedalear, solo pedalear, baby. Pedalear, solo pedalear, baby. Pedalear, solo pedalear, baby. Pedalear a la velocidad de la luz. La velocidad de la luz. Oh, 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 oh. La velocidad de la luz. És una cançó que serveix
per moltes coses. De fet, hi ha el mateix títol, ja té un temps de canvis, evidentment té un punt de Dylan, no? Vull dir, no, vull dir, quan la vaig fer no m'amagava, era com una referència evident, però crec que, clar, el concepte de temps de canvis serveix per mil coses, no? Vull dir, molta gent se l'ha fet seva perquè tots tenim molts moments de canvis i sabem el que signifiquen aquells moments, no? I ens posen en tensió i ens posen tendres, no? Aquests moments de canvis, hòstia, tots els canvis sempre costen, però com deia el meu amic Llongue, sempre, quan ens vam conèixer em va dir que tots els canvis sempre són bons, no? Sempre. Avui farem un passeig per totes aquelles cançons que van venir i d'altres que vindran i que ja no podràs compartir amb mi ni cantar amb mi com abans. Bufa en temps de canvis, veia el vent. Avui ajagut en el balcó un vespre més, mirant com el temps, com sempre, va perdent el temps. Mai no n'aprendrà, però què li vols dir, pobre temps? És un temps de canvis, però no hem de tenir por. És un temps de canvis que em porta de millors. És un temps de canvis, de mirar-se a l'esquena i comptar una a una les ferides d'aquests anys. És un temps de canvis. Avui ens trencarem el cap pensant que podríem haver fet molt millor tot allò que vam fer tan bé com vam poder. Però sé que sabràs apreciar la meva bona voluntat. És un temps de canvis, però no hem de tenir por. És un temps de canvis que em porta de millors. És un temps de canvis, de mirar-se a l'esquena i comptar una a una les ferides d'aquests anys. És un temps de canvis. Per tu i jo, per tots dos, per tothom. És un temps de canvi. És un temps de canvis. I és una cançó de redempció, no? M'agrada molt, em va fer molta gràcia un amic que tenia una nòvia russa i vaig descobrir que a Rússia la muntanya russa es diu muntanya americana, no? I és curiós com tirem pilotes fora, no? Com una atracció de fira o que diguéssim que té aquest punt caòtic, que té aquest punt de bogeria, és com, no, els d'allà, no? És muntanya d'allà, del de fora, no?
I això de muntanya americana a Rússia em va agradar molt i ho vaig aprofitar. Cuando voy a encontrar mi maldita redención. Lo hice todo tan mal, no sé por dónde empezar. Me cegaron los focos, se vi a vista de trombón. Y al taparme los ojos abrí una brecha con el pulgar. Ten cuidado, no pongas el pie entre el coche y el andén. Rúa de plata sé, mucho que te fallé. Perdona si te hice subir a mi montaña americana. Perdona si te hice vivir en mi infierno. Como adolescentes, un beso en cada estación. Pero el ruido de un pasado chamuscado me bloqueó. Y es insoportable que esta ciudad me recuerde a ti sin piedad. Rúa de plata sé lo mucho que te fallé. Perdona si te hice subir a mi montaña americana. Perdona si te hice vivir en mi infierno. Perdona si te hice subir a mi montaña americana. Perdona si te hice vivir en mi infierno. Perdona si te hice subir a mi montaña americana. Perdona si te hice vivir en mi infierno. Perdona si te hice subir a mi montaña americana. Perdona si te hice vivir en mi infierno. En mi infierno. Picadetes d'ullet a la persona de qui parlo la cançó, de qui parla la cançó, i hi ha una referència també a Detectives Salvajes, que és un llibre d'en Roberto Bolaño, que bueno, m'ha tornat boig, és un escriptor fantàstic, ho recomano, i que d'alguna manera en Bolaño va apareixent en diferents moments del disco. Hi ha moltes referències a llibres seus, a històries seves, i d'alguna manera, com que la noia de qui parlo és qui em va ensenyar Bolaño, doncs hi ha com un... gira entorn a un imaginari comú, no?, la cançó, i com que aquesta noia va fer un viatge molt llarg a Sud-amèrica, em feia molta gràcia el primer vers, no?, que era, sembla sud-americana, però és de la meva ciutat, és de Terrassa, no? Llavors, d'alguna manera penso que hi ha viatges que ens canvien i que encara que és de Terrassa ja és una mica sud-americana, no? Com ens passa a tots amb viatges, d'aquests viatges sobretot
de joventut. Parece sudamericana, pero es de mi ciudad. Hay viajes que se clavan en la yugular, crean Venecias donde solo había mar. Y de pronto todo el mundo es patria. Si lo pisamos, nos conocimos en otra vida que tuve. Me suena tu cara, pero seguro que no era yo. Detectives salvajes con un hambre voraz de caminar por el placer, de caminar. No sé el porqué de esta sincronicidad. Si funciona mejor no tocar, me vale madre después de tanto traspiés. No es tan raro que algo salga bien. Yo ya lo viví y no es por vacilar. A veces creo que esto es lo que me enamora más. Que me leyeras un libro sabiendo el final. Aprendo con los detalles. Así que expláyate. No sé el porqué de esta sincronicidad. Si funciona mejor no tocar, me vale madre después de tanto traspiés. No es tan raro que algo salga bien. Nada es en blanco, negro, ni tan solo gris. Yo creo en los resortes, en los pliegues, en los vértices. Bendita la suerte que me trajo hasta ti. Como no sabíamos que era imposible, lo conseguimos. No sé el porqué de esta sincronicidad. Si funciona mejor no tocar, me vale madre después de tanto traspiés. No es tan raro que algo salga bien. De Cabo Polonio a Cadaqués, todo el mundo sabe, se comenta por las calles que puede salir